Veiem imatges d'avui de matí des de la mesquida al nord-est de Menorca. Els efectes d'aquest temporal, l'entrada del vent de component nord de tramuntana que s'ha produït aquesta matinada, ens ha deixat aquest onatge important. Ara mateix encara registram ones de 7 metres a la boia de Mó i amb el vent que ha arribat a superar els 90 km hora aquí a les 12 del migdia al sector de Sant Lluís. També. A tot això, la tramuntana ens ha deixat una davallada a les temperatures i, de fet, a hores d'ara les màximes no superen els 18 graus a Menorca. Molt bon dia. Avui acabam la setmana i ho fem encara pendents d'aquest canvi de temps, d'aquest temporal que ens afecta a dia d'avui amb l'entrada de tramuntana i també de les precipitacions que han arribat a primera hora del matí de matinada després del pas d'una línia de front. De fet, si veiem aquest gràfic, han tingut algunes acumulacions que han arribat a deixar entorn a 27 litres per metre quadrat al sector de Seuva, al sector de la Serra Tramuntana, fins i tot acompanyades en qualque tempesta, també a Pollença, Camp Pontico, aquests 22, i a Salbufera, avui 10 litres per metre quadrat, han ajudat a controlar aquest foc. També a Menorca ha plogut, a Sant Lluís 10 litres, en el Mercadal 7, i on han contingut precipitacions ha estat el sector de les Pitiuses, amb aquests 2 litres de Sant Antoni de Portmany, o un cap a Eivissa Vila. A la situació, després del pas d'aquesta línia de front, el que ha entrat ha estat el vent de tramuntana, i ho ha fet amb força, sobretot cap a la zona de la Serra de Tramuntana del nord de Mallorca, i també cap a Menorca han registrat cops importants al cap de Formentor, 138 km hora, si bé és cert, ara mateix ja fa unes hores que no superam els 40, per tant el vent de component nord comença a perdre força, també cap al Castell de l'Aro, que és 109, a Port de Solla 78, en el Mercadal 82 km hora, i a Sant Lluís registram aquest cop de 90 km hora, 93 han tingut de les 12:30, també a la Sabina aquests 76 km hora, ja dèiem encara en cops de vent forts al sector de Menorca, però ja va afluixant a la resta. Ara bé, van de veure com es preveu la situació per les pròximes hores. Anem a fer un repàs en aquestes imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui. I començam des de Galilea amb aquests núvols que teníem encara a primeres hores del dematí i els efectes d'aquest vent de tramuntana cap al sector nord de Menorca a Fornells amb un onatge important, superant una altura significativa dels 4,5 metres encara a Mó. També aquest arc de Sant Martí, després de les precipitacions que han tingut avui de matinada, i ja veiem els efectes avui vespre encara del foc que teníem a Salbufera, i després del pas d'aquestes pluges, en aquest mateix indret ja veiem com estava totalment controlat, una situació molt més plàcida que avui ens ha acompanyat amb aquestes pluges. També en les Barqueres, al nord de Mallorca, encara aquest onatge important que repetíem a molts indrets, a la Serra de Tramuntana, també a Mulet, encara continuem amb avís groc per onatge, per fenòmens costaners, una situació que ja venim repetint durant una sèrie de dies, però que comença a tenir les hores comptades, perquè a partir de demà la tramuntana també ja afluixa. I anem a veure com ho tenim ara mateix a través de les nostres càmeres i començam en aquest cas cap a Es Castell, a Menorca, amb una situació marcada encara per aquesta tramuntana. Els cels poc ennigulats, això sí, avui a la baixa podrien arribar alguns ennigulats alts, de 8 graus. Ara mateix la temperatura gairebé més pròpia de finals d'octubre que no pas de finals de setembre. Continuem el repàs, ho fem també cap al nord de Mallorca, a la Font de Sacala, cap a Cala Ratjada, situació marítima alterada de 9 graus ara mateix i aquí el vent hi bufa una miqueta més agregat. I acabem el repàs, ho fem en aquest cas cap a Formentera, amb una situació més tranquil·la, amb alguns núvols baixos, poqueta cosa, aquí tindrem molt de sol durant el cap vespre, 21 graus de temperatura i el vent que hi bufa en aquest cas de llevant. La situació ja dèiem a través de les imatges del canal Meteosat, podem veure com ha anat evolucionant, i és que primer ara teníem aquesta línia de front que creuava i que ens deixava aquestes precipitacions, principalment a la meitat nord de Mallorca i també a Menorca, que anava passant i ens deixava aquests salts més destapats al llarg del dia. Veiem aquestes masses de colors vermellans, blaves, que són aquest aire fred que tenim a les capes altes de l'atmosfera, també en superfície, i que ens fan davallar aquests termòmetres i pendents d'aquesta massa de núvols que arribarà durant les pròximes hores. Es comença a veure amb alguns núvols alts que deixen un ambient una mica enterbolit i seran més protagonistes en vistes avui cap vespre. La situació a través del mapa isovari poden veure com anirà evolucionant durant aquesta setmana. Demà dilluns encara amb una miqueta d'inestabilitat a primera hora, sobretot cap al sector nord, i encara amb una miqueta de vent de mestral que anirà perdent força. A l'horari baixa ja tindrem molta més tranquil·litat. I ja sembla que sí, per dimarts, situació més tranquil·la, ambient anticiclònic, i sembla que deixarem enrere aquest vent que està tan protagonista durant aquestes darreres hores. La situació per avui a la baixa, de moment encara amb tranquil·litat,
però pendents d'aquests núvols mitjans i alts que poden començar a avançar, sobretot des del sector de Menorca i cap a la resta de les illes. Només seran alguns núvols prims, alguns núvols un poc més compactes al nord de Mallorca i també a Menorca. Fins i tot avui vespre no descartant qualque ruixat puntual, però seria poqueta cosa. I el vent girarà una miqueta de mestral, encara en qualque cop moderat, sobretot al sector de la Serra de Tramuntana, també una miqueta més de ponent cap a Menorca i amb una situació marítima alterada, encara sobretot cap a bandes del ponent de Mallorca, al nord i també al nord de Menorca, on continuem amb avís taronja fins a les 3-4 del migdia, després amb avís groc, anirà afluixant, però encara amb una situació una miqueta complicada pel que fa a l'estat de la mar. I doncs bé, començarem la setmana encara amb una sèrie de núvols, sobretot al sector de Menorca, no pensant que hagi de ploure, podria fer qualque brusca a primera hora del matí, després aquests núvols es retiraran i tindran moltes més estones de sol, i la tramuntana ja veus com és història, tot i així encara situació marítima amb una mica de ressaca, tindrem ones encara per damunt dels 2-3 metres, i també amb aquestes temperatures que podrien pujar lleugerament, entorn als 24-23 graus, les mínimes seran fredes, com avui. A Mallorca també qualque núvol a la meitat nord de l'illa, però en general molt de sol, el vent a primera hora encara amb una mica de mestral, en qualque cop moderat, però anirà perdent força durant el dia, situació marítima més alterada, bandes del ponent i després molt de sol. Les temperatures no canviaran gaire, seguirem amb aquests valors entorn als 23-25 graus de màxima, i a les pitjores també esperant bastant de sol, amb alguns cops de vent fluixos en conjunt, i aquestes màximes també entorn als 23-26 amb unes mínimes properes al 18-19 graus. A la Mediterrània Occidental, doncs bé, aquesta tramuntana comença a desplaçar-se una miqueta, en aquest cas es dirigeix més de mestral cap al sector de Còrsega i Sardenya, amb força 6-7, 5-7, però quedarà una situació encara una miqueta complicada cap al nord de les illes, amb ones que poden seguir superant els 3 metres d'altura. I pel que fa a l'abans, doncs bé, pensant que tindrem una setmana una miqueta més tranquil·la, es recuperaran les temperatures, en aquest cas els termòmetres en vistes a dimecres podrien tornar a tocar aquests 30 graus, i el cel, intervals de núvols alts, estones de sol, però també en presència d'aquests núvols prims, que es repetiran en vistes a dimecres, però també amb algunes estones de sol, i dijous en qualque núvol un poc més compacte, sobretot a la vessant nord de les illes. Per tant, aquestes temperatures, que són baixes a dia d'avui, en molt de casos en torn als 20-21 graus, es recuperaran aquesta setmana, tindrem un estiuet de semical. De moment, i durant les pròximes hores, el vent de mestral bufarà en qualque cop moderat, però la situació s'anirà tranquil·litzant. Nosaltres aquí ho deixem, que acabo de passar un molt bon cap vespre.